Abroceu-se la bufanda, que fa fred. Silencio, por favor. Silencio, que estem passant per la càmera. Ja, diu ja. No t'ha parat? Cuidado, que puja coche. Que ya se dio algo, La baixa de bicicleta. Victoria, estic viva de mi... Todavía queda. No, però ja estem. Ui, sí, ja ho crec, ja estem. A mi no m'enganyes que este camí ja estic. Portes el cordón passat, a veure si... Sí, ya lo he visto, pero... Pues al está solo. Si será que te lo escane. Que és un xavalí que està avui. Pues sí. Igual de que no montó, però sí. Si me subo con los chales. La panya de tu saquet. Que m'ha fixat. Abandonar. Que se grave, que se grave. Mira, això és per Mira. Mira. Això ho has fet tu, també? Vergüenza. Ay, estaba esperando vos. Esperamos. En vez de ficar en tender. També queda l'últim. Una agulla brava. No preocupes que té ales i vola. Este Toni va volant per ell. Este puesto sí que és bo. Oh, hòstia, sí, és pocs xavalins que han fet un festín així, eh? Una foto, Rosana. Com vas, Nando? Nando está de maravilla. Mira, mira. Això no és per filar, eh? Sí, sí, sí. Escarrat així. Hi ha un bulbol. Estan tots?